I una altra tradició que també es desconfina, el ball del gambeto i el dels gambetons, que esteu veient per pantalla, en el marc de la festa del Roser de Ridaura, que també està a punt de començar ja aquesta setmana. A partir de divendres, tots actes adaptats, que tots seguits us detallem, amb companyia de l'alcalde de Ridaura, l'Agustí Llop, que ens acompanya avui a la finestra. Benvingut. Hola, bones. Uh, festa confinada a la que es va viure l'any passat, de quina manera uh, es desconfina aquesta vegada tenint en compte les restriccions que, que encara hi ha? Uh, es, es desconfina seguint sempre els protocols de seguretat que ens marca el Procicat i la Generalitat, però intentant obrir el màxim possible la festa per intentar que sigui el màxim normal dintre de la, de la, de la problemàtica que encara segueix. Mm. Com tota festa tindrà el seu pregó, qui el farà aquest any? Arribarà? És una sorpresa, no puc avançar-ho. <laughs> Aquesta és una de les preguntes, allò que de fet també han quedat incògnit al eh, programa que, sí. que ha rebut la gent a casa. Sí. Haurem d'esperar a veure-ho, doncs, el divendres, el mateix dia que s'inaugura la primera de les tres exposicions que es podran veure durant els dies de la festa. Quines són? Una és sobre la, la història del Vall del Gambeto, amb fotografies i diferents explicacions. Una altra és un, una que és el Patofet on Tets, que és... A, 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 una exposició que ens ve cedida pel Departament de Cultura de la Generalitat i una altra que es fa el dissabte a la inauguració que és sobre llocs emblemàtics de Ridaura. Uh -huh. A Ridaura teniu un bon gruix de músics i de talents joves també i això es notarà a la programació també musical sí. de la festa. Sí, sí. El, de fet, el concert del divendres és... El concert que toca el divendres, eh, un dels integrants és músic de Ridaura. Uh -huh. És el concert de la Maja Descalza. Uh, Expliqueu-nos, Agustí, també, com anirà tot el tema dels concerts, perquè, com ja havíeu fet en actes anteriors, en aquest cas, anar a recollir les entrades serà important per, per poder-hi assistir, no? S'ha de fer cita prèvia, es, es pot trucar a l'Ajuntament, d'ambores d'oficina de l'Ajuntament, eh, per recollir-la, si queden places, l'entrada recollida. Eh, llavors s'assignarà un seient, per grups o, o de manera individual, depèn de, quin, de quina sigui la, la circumstància, i... i és el funcionament que s'ha fet amb tots els concerts. Aquest fet de control d'aforament condiciona també l'ubicació no? de, sí. de la majoria d'actes. Sí, ens condiciona. Clar, fa que eh, molts actes que fèiem sempre tradicionalment a la plaça els haguem de fer amb el centre cívic, a la pista del centre cívic o amb altres llocs per poder, per poder ampliar els aforaments. Uh -huh. Dins de tot el programa d'actes, que ja n'hem comentat alguns, sí que veiem, i ho estem veient aquests dies que, que parlem, ara parlàvem amb la Comissió de Festes de Sant Feliu, algunes de les coses que van sorgir per voler mantenir alguna cosa de la festa l'any passat amb el confinament, s'han quedat també al programa. Sí, van tindre una bona acceptació i la gent que col·labora amb, a, amb elaborar el programa de festes va decidir que, que s'havien de mantenir. Crec que és un encert i... Amb això estem. Per una banda, el, el concurs de decoració de, de, de façanes. façanes. Una, sí, es va fer el concurs de decoració de façanes, ja que hi havia confinament, mm -hmm. eh, era una manera fàcil que tothom pogués participar de la festa sense tenir un contacte amb la resta de veïns. Això es manté, va tindre una gran acceptació. I l'altra és, el, la cerca vila confinada que es va ser, deixa de ser tan confinada, eh, que és el Txarandaure i el Vall de Gegants, tot, tot això. Uh -huh. Pel que fa a activitat cultural, a uh, concerts, com dèiem abans, i també espectacles familiars, uh, sobretot el dissabte, no? El dissabte, sí. Uh, un espectacle de circ... Uh, amb, per tot, perquè tota la família en gaudeixi, espectacles infantils el, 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 el dissabte al matí, eh, uh, i recupereu, de fet, els concerts previstos d'un altre acte que també no es va poder celebrar a causa de confinaments i normatives diverses. I, i, i de què va perdre la tercera onada, que ens va obligar a suspendre'l, malauradament, i hem recuperat, d'acord amb els músics, hem recuperat els, els dos concerts... Del Circuit Joan, Del Circuit Folk, Sant Joan Garriga i Marala, i els farem en aquesta festa. Uh -huh. uh, el diumenge també hi haurà un torneig de futbol. Com funcionarà? Perquè el, aquest fet de les activitats esportives uh, també hi ha aquest aspecte de com es controlarà tot plegat amb, amb el tema de la pandèmia, no? La intenció és seguir estrictament les mesures de seguretat que ens venen marcades. Per tant, totes les mesures que s'ampliaran o s'aplicaran en, en aquest torneig compliran els, les normatives. Uh -huh. uh, I un altre retorn, que ho dèiem ara al principi, és el de la tradició del ball del Gambeto, que torna, no sé si a la plaça, uh, però torna en tot cas, i per tant torna. és una bona notícia. Torna, torna. Ens va, ens va saber molt greu l'any passat no poder-lo celebrar. Era evident que no es podia celebrar un ball que té contacte físic per, per la tipologia del ball, uh -huh. per tant, uh, malauradament es va haver de suspendre d'acord amb els balladors. Aquest any els balladors estan predisposats a, a tornar-lo a ballar eh, i els fiquem totes les facilitats per poder-ho fer. Mm. En principi s'ha programat el, el centre cívic, a la pista del centre cívic, per temes d'aforament, però falta acabar de decidir la l'ubicació i està mirant si es pot fer a la plaça, que és el tradicional. Mm. No sé si demana assajos, una cosa tan tradicional com el Ball del Gambeto, però en tot cas hi ha diversos condicionants, no? El fet de tocar-se, d'agafar-se les mans, i, i també eh, potser d'estar a l'aire lliure no tant, no? El, el fet de fer-se a l'aire lliure potser no tant. Ho complica tant. tot No sé mica. si veurem els balladors del Ball del Gambeto amb mascareta o no. És molt probable, <laughs> és molt probable. Molt bé, és els, ga molt els gambatons també, també, és una altra de les tradicions que s'havia incorporat darrerament. Heu fet sí. crida també aquest any? S'ha fet crida, hi ha hagut una, una, excel·lent, una excel·lent acollida d'aquesta crida. Uh, per sort, com que són tots de la mateixa edat i ja són del grup bombolla de les escoles mm -hmm. eh, ens fa molt més fàcil aquest que no passa als de grans, mm -hmm. diguem-ho així els assajos. Mm, això també dona entre cometes un relleu no, en aquesta tradició tan i tan antiga, el fet que hi hagi adults i, i joves. La' L'intenció és fer per manera que no es perdi, que no sigui un record en el temps. Mm -hmm. L'any passat va ser el primer que se suspenia en molt de temps, realment? En molt temps, mm -hmm. en molt temps Uh, la intenció no era suspendre-ho, però aquesta pandèmia ens ha passat a sobre. Uh -huh. uh, diumenge a la tarda, això serà quan, serà... quan és el Vall del Gambeto? El diumenge, uh, el diumenge a les 6. Uh -huh. I, I després hi haurà també un altre espectacle, no? Correcte. La, un... la Marboleny també ve, ve presentar a presentar l'espectacle Replec, i just després del, del Vall del Gambeto i Gambetons. Uh -huh. i la festa s'acaba amb els focs artificials a les 10 del vespre, que uh -huh. el diumenge. Aquest sí que serà l'últim acte de comiat de la festa. Uh, en tot cas, celebrem que tornin les festes adaptades a diversos municipis aquest cap de setmana. Un d'ells, Ridaura, i estarem pendents de com és aquest Ball del Gambeto recuperat. Moltes gràcies, alcalde Agustí Llou, per venir a comentar-ho amb nosaltres a la finestra, i molt bona festa a tots els veïns. Gràcies, gràcies. a vosaltres. Ho deixem aquí, gràcies per la confiança un dia més. Tanquem la finestra i demà la tornarem a obrir amb vosaltres. Que vagi bé, salut!